No vull ni imaginar-me com estaran els nervis de la seva família, d'ella, dels seus amics, de tot aquells que estan al voltant. Una persona que sap molt d'això és Sandra Muñoz, l'actual fallera major de València. Així que hem estat en ella per a compartir aquestes últimes hores del seu regnat. Sandra Muñoz apura les últimes hores com a fallera major de València. És moment de mirar cap arrere i fer balanç. És una sensació rara. És una sensació rara perquè és un poc de melancolia o de tristesa perquè això s'acaba i arriba ja a la seva fi, però també d'alegria per haver pogut viure aquest any i haver sigut la màxima representant de les falles, que jo crec que això és un somni. Sandra recorda perfectament com va viure este dia ara fa un any. Estaven les meues germanes i els meus pares i és veritat que va ser un dia molt especial. Els moments previs, molt de nervis, però el moment de la telefonada jo crec que... Com va ser aquest moment? Un moment increïble. Què es va passar pel cap? Que no m'ho creia. A la señorita Sandra Muñoz Pérez. Hola, Sandra, soy la alcaldesa. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Y tú? Muy bien. Te veo muy emocionada. Estoy súper... Jo estava ahí un poquet atònita. La meva germana duia el telèfon en la mà i quan vas començar a sonar i ell mirava i me deia Sandra, que està sonant, però jo no sabia molt bé què fer. Era una sensació molt rara d'incredulitat i d'alegria, una alegria molt gran. Jo crec que fins al proper dia, que és quan t'alces i vas a la primera entrevista de ràdio, i jo crec que és el moment que comences a ser conscient de que eres tu l'elegida i de que aquest és el teu any. Amb què te quedes de tot l'any? Amb què me quedem? Em queden moltes coses, però sí que és veritat que el que més m'ha sorprès és l'estima de la gent, no? Del món faller, que ha sigut molt, molt gran. Què és el més dur? El més dur és el cansanci, no? Jo crec que és un any de molta activitat i que no descanses gens, perquè hi ha molt poquetes hores al dia i molts actes en els que has que acudir i bé, jo crec que el cansanci, però és veritat que la il·lusió és tan gran que jo crec que això m'ha donat forces per a cada dia alçar-me i estar al 100% sempre. La meva vida ha donat un gir complet, però és veritat que he tratat que en el temps que podia sí que dedicar-li als meus amics molt poquet de temps, però almenys per a veure'ls i estar un poquet amb ells. Però és un canvi radical. Quin consell li donaries a la nova fallera major? Pues el millor consell és que ha de gaudir de tot. Jo crec que és molt important no tancar els ulls massa i quedar-se en el seu record amb tots els moments, perquè cadascun d'ells té la seva essència. Assegura que a partir d'ara es centrarà en recuperar la seva vida, però de segur que Sandra recordarà sempre este com el seu any. Seguríssim, això està claríssim.